Benvinguts al Mac Express, el magazín d'actualitat cultural d'Olot Televisió i la vostra finestra a la cultura de la comarca. Avui us saludem des d'un entorn ben poc habitual. Hem vingut a Begudà, concretament al Mas Coromines, per descobrir una mica més la cultura de l'embotit de la Garrotxa, que és el protagonista d'una fira que es celebra a Olot aquest cap de setmana. Però també parlarem de tots aquests temes al programa d'avui. Al programa d'avui entrarem en una de les classes més curioses de l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot. Hem pogut veure com s'ho fan els alumnes d'il·lustració per captar les formes del cos humà a l'aula de dibuix de nu i també hem volgut saber com viu la model el fet de posar davant tants ulls. Coneixerem dos dels treballs amb segell local que es projecten aquest cap de setmana a l'Olot.doc. L'activista Luis Herrera és el protagonista del documental que ens presenta Marc Planagumà. 700 anys en una fira, dirigit per Eduard Miguel, repassa la història d'una de les fires més emblemàtiques d'Olot, la de Sant Lluc. Ens acomiadarem amb una novetat, el videoclip 100.000 històries, el primer single del nou disc de Teràpia de Xoc, que també porta el mateix nom. El grup Garrotxí ve amb forces renovades, però vol tornar a l'essència dels seus inicis. Si encara no l'heu escoltat, avui ho podreu fer. I recordeu que aquesta setmana també us convidem a assistir al proper concert de la Roda Musical. Dijous 19 de març serà el torn de Xevi SF i els Galls d'Indi. Presentaran un disc enregistrat al més pur estil road movie. Sortegem dues entrades per escoltar en directe el resultat d'aquest experiment musical. Si voleu guanyar-les, estigueu ben atents. Tot això i molt més avui al Mac Express. Aquesta setmana l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot ha organitzat algunes jornades de portes obertes i nosaltres hem aprofitat per treure-hi el nas. Concretament hem entrat en una de les classes dels estudiants d'arts que desperten més curiositat, el dibuix de nu. Mirades fugaces, repetides, que escruten cada aresta i cada corba de la vida. Mirades amb poca curiositat i molta retentiva. Són les que apliquen els alumnes de l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot, concretament els del grau d'il·lustració. Aquests dies els estudiants participen a les classes amb model de nu per reproduir a la tela la seva particular visió sobre el cos humà. Cadascú té el seu estil, cadascú utilitza diferents traços, diferents tècniques. Vull dir, ningú dibuixarà igual. És el guai que té que estar aquí. Qui juga un paper fonamental en aquestes lliçons és, com no, la model, la referència, el subjecte. Però quants carbonets s'hauran gastat dibuixant les seves imperfeccions perfectes? Això no preocupa a la persona. Ella també és part de l'art i aquest és el principal motiu de posar per a qui decideix interactuar nua amb els futurs il·lustradors. En un principi sí que d'alguna manera t'ho planteges, a veure la persona, qui mira, no? Qui està darrere, diguéssim, de la mirada, no? I poder sí que hi ha persones que segurament no estan aquí perquè sigui el seu do o el seu camí. Però saps què passa? Que si entrés molt en això no haria. Llavors al final també jo aprecio l'art, sé el que és l'art i per això ho faig. Jo també tinc el doble fil que jo també he estat, diguéssim, dibuixant i d'alguna manera jo penso que si jo no hagués dibuixat, si jo no hagués fet art, poder em costaria. Fins i tot la mateixa model despulla cada un dels alumnes que passen pel seu davant, esbrinant quines són les seves inquietuds a l'hora de representar-la. I és que ha vist dibuixos de tots colors. Per mi, de fet, és un plaer perquè predomina realment la qualitat en aquí i tot el contrari, perquè realment no és el mateix, mai serà el mateix una fotografia que una representació de la persona. I el que sí que es nota molt, i també, clar, he fet art, però el que sí que noto molt és la visió de l'artista, realment, inclús si li agrada el que veu o que no li agrada el que veu, que això no té res a veure amb els cànons de bellesa, no? Si d'alguna manera està disfrutant mentre està dibuixant, i això sí que es nota molt a l'obra. Dibuixar un nu, però, no és senzill i no és ni pels nervis ni per la incomoditat que podria generar la situació. El més important sempre és l'esquelet i començar esbossant sempre prendre l'esquelet i després ja anar fent tota la part de fora. Però realment jo crec que potser les parts que són sempre una mica més complicades solen ser les mans o els peus o les parts del cos, com per exemple les juntes o els colzes o els genolls, el glutis, entre altres coses, però en definitiva seria més aquestes parts o les parts petites que no solem veure, o els detalls de la cara, sobretot, són bastant importants. Les proporcions. Això és el més complicat perquè a vegades et surt el dibuix que el cap una mica més petit o més gran, sobretot tendim a fer el cap més gros,
perquè és el que donem més importància. I el que hem de vigilar molt és això, el cap, que els braços siguin correctes, les proporcions, els peus... A la fi, les lliçons han de servir perquè la mà s'habituï i prengui el pols necessari per a la representació d'allò més extraordinari que passa al davant dels nostres ulls, la fixació en el paper de la idea de la vida. Avui parlem de cultura gastronòmica perquè aquest cap de setmana Olot celebra una nova edició de la Fira de l'Embotit, una família de productes artesans amb una llarga tradició a la Garrotxa. Per conèixer de més a prop aquest món, hem vingut al Mas Coromines de Begudà, un dels participants a la Fira de l'Embotit. Fermí Coromines, bones. Gràcies per convidar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. La Garrotxa té gust d'embotit? I tant, i tant. Només heu de mirar ara on estem, eh? Estem aquí a dins del parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa i aquests noiets que tenim per aquí darrere, doncs més fan que tastar Garrotxa. Per tant, a l'hora de que ens cruspim nosaltres els seus pernils, també degustem Garrotxa. Vosaltres sou una de les empreses familiars que fa embotits artesans aquí a la comarca. També n'hi ha d'altres que s'han convertit en grans indústries. En quedeu gaires d'artesans? Bé, no en quedem gaires. Evidentment, això era una cultura, no? Venia de la gent de les nostres avis quan feien la matança del porc. Llavors, d'aquesta tradició doncs, ha sortit doncs, que alguns de nosaltres com a productors ens criem els porcs, fem una raça i anem a fer l'embotit que feien abans els nostres avis. Però, per desgràcia, no som gaires, no. Creus que tot i així l'embotit és una part important de la cultura de la garrotxina? Evidentment, eh? No fa pas tant que molta gent matava porc a casa seu. O sigui, aquí al voltant, doncs aquí encara som una colla de pagesos i encara perdura aquesta tradició. Tot i que si abans se'n mataven 4 o 5, ara se'n mata 1 o 2, i és més que res una festa que no per guardar un menjar, perquè la matança del porc era per mirar d'aquest porquet, a guardar-lo d'una manera que es conservés fins que anés arribant als altres mesos, no? Es matava ara, o mesos de fred, i llavors es conservava, es ficava, s'embotia, perquè anés aguantant fins arribar doncs, tot l'any que poguessin anar menjant d'aquests nostres porcs. Aquests porcs, Fermí, deies que quan pesin 150 quilos s'aniran cap a l'escorxador, no? Encara els hi queda una mica, aquests. Bé, sí, aquests encara els hi queda una mica. Aquests porcs deuen pesar ara entre 80, 70, 80 pes viu i els hi quedarà 5-6 mesos i llavors el que fem és portar-los al matadero, a l'escorxador. Avui aquest dematí n'hem portat 7 i ara els hem anat a buscar. Arribant a casa mirarem ja si podem veure la canal oberta i aquí sí que veurem la qualitat de la nostra carn. Ens expliques tot el procés que es fa des d'aquí mateix al mas. I tant. Començarem i ho explicarem tot. Aquí doncs, es veu tot el costellam, tot això és la costella. Això seria tot les llonzes del llom i baixant cap aquí veuríem també totes les llonzes del coll. Aquí a baix tenim la papada, l'espatlla i aquí tenim el pernil, o sigui, això seria el peu i aquest d'aquí sota seria la mà, oi? Aquí veus que té tot un color blanquinós. Això és el que t'estic dient, el que us he dit abans, de l'alimentació, l'entreverat. Això és una carn vermella, una carn que es veu potenta. Llavors, aquí darrere tenim el meu fill, en Pol, que ara està començant a desfer un cap. Li vols ensenyar un moment a la Paula? Mira, veus? Aquí tenim el cap, veus? Això és un senyor cap, Això no... Això l'ensenyes... Les enfosques i... Fa una mica de por, I va un par de córrer. Suposo que el procés ha canviat, continua sent artesanal o ha evolucionat també amb el temps? Bé,
maquinària, etc. Sí, sí, sí. Nosaltres abans, quan fèiem això, l'embotidora era una manivela, eh? I anaves fent allà i anava... El procés és força igual, però és clar, no era mecanitzat, era tot a base de força. I llavors també fèiem això mateix, la picadora igual, ara tenim una picadora elèctrica que tu més vas que tirant. Abans també era qüestió d'anar fent moure per anar picant la carn. Bé, Fermí, arribem a la part final de tot aquest procés, que és tot l'embotit sobre la taula, i et volia demanar abans d'acabar, és veritat que del porc s'aprofita tot, allò que diuen? Oh, i tant que sí. A més és que estem obligats. Per què? Perquè hi ha tot aquest procés que hem anat explicant fins a arribar aquí, que fem una qualitat, mirem de fer un porc més bo, de ben alimentat, doncs ara l'hem d'aprofitar tot. L'hem d'aprofitar tot. I llavors per això fem aquests diferents productes. Per exemple, quan fem el fuet, doncs amb el fuet hi fiquem espatlla, un tant per cent d'espatlla, un tant per cent de panxeta i un tant per cent de greix. Per tant, quan fem fuet o llangonissa o colana, que tot és el mateix, el tant percentatge de magre i de greix és el mateix, doncs aprofitem tota l'espatlla i tota la panxeta i un punteta de grassa. Dintre de tot el que feu habitualment, per aquesta Fira de l'Embotit, i cada any també ho feu, intenteu innovar una miqueta. Què ens prepareu aquest any? Doncs sí. Cada any ja ens hi hem ficat... bueno, doncs és com una tradició que fem algun nou, no? Intentem innovar o intentem buscar coses antigues. L'any passat vàrem presentar una botifarra medieval, que va ser un èxit, i aquest any portarem el diumenge a presentar doncs, un fuet, que és un fuet de formatge. En aquest cas, el formatge és d'un meu amic, d'en Marc, del pastor de Ridaura, i hem mirat aviam si podíem fer una cosa doncs, que fos de qualitat. Jo em sembla que és molt bo, llavors ho provarem. De fet, a la fira es faran visibles també altres artesans, no només els de l'embotit. Per tots vosaltres, què suposen fires d'aquestes característiques? Home, primera que és una cosa que ens don peu a que la gent ens coneixi, que això ja és molt, això ja és molt. Segona, ens fa ser millors. Perquè si te diuen l'any que ve ja en què portaràs l'any que ve tu i ja estàs pensant en l'any que ve què farem, no? O amb qui iràs a col·laborar per fer més coses. T'exigeix, te fa que siguis més bo. I una altra que és viure del territori, això és fonamental. Creieu que estan enfocades els turistes o que també cal fer pedagogia amb la gent d'aquí pel que fa al món de l'embotit? Bé, jo penso que amb aquesta fira doncs hi entra tot, no? I entra que sí que és, bueno, és per la ciutat, és una manera de promocionar-la també, però també és veritat que per nosaltres, per la gent d'aquí, doncs ens dona a conèixer. I és que tenim una mala sensació, que és que el de fora és més bo que el que tenim al costat de casa. Ens equivoquem. O sigui, si nosaltres ara, i us ho dic de veritat, no, sinó que part dels meus companys, anéssim a un concurs d'embotit mundial, estic segur que estaríem entre els tres primers, segur. Segur que quedaríem a primers, perquè ho fem fantàstic, ho fem molt bé. Doncs amb aquest missatge teu, amb una mica d'amor propi per l'embotit de la Garrotxa, també acabem l'entrevista. Moltes gràcies, Fermí, per obrir-nos les portes de casa teva i que vagi molt bé la Fira de l'Embotit d'aquest any. Moltes gràcies a vosaltres per venir. Merci. Començam els flaixos culturals d'aquesta setmana amb una nova manera de viure el ritme. El proper 18 de març, a l'Escola Municipal de Música de Besalú, el músic i expert Santi Serratosa impartirà un taller de percussió corporal on petits i grans aprendran a utilitzar el cos com a instrument. Podeu apuntar-vos enviant un correu a ajuntament@besalu.cat. El proper concert de la Roda servirà per presentar el projecte més personal de Xevi SF, el disc Duerme Vela, que s'ha enregistrat d'una manera única i especial, dins de la seva furgoneta, al llarg de 4.000 quilòmetres de ruta per tot l'estat. El dijous 19 de març, a partir de les 10 de la nit, presentarà el disc en directe a la Sala El Turín, acompanyat de la banda Els Galls d'Indi. Tres relats de vida és la primera proposta de la Mostra de Teatre Inclusiu, una iniciativa impulsada per diverses ONGs gironines que també arriba a Olot amb l'objectiu d'incidir en la cohesió social a través del teatre.
Es podrà veure el proper 20 de març a les 8 del vespre a la sala El Turín d'Olot. Amb l'inici de la primavera, el folk ens convida a ballar a la plaça amb una nova edició del seu taller de danses tradicionals. En aquesta ocasió anirà a càrrec del grup de música Semproniana. El taller començarà a les 4 de la tarda i a partir de les 7 hi haurà ball folk a la plaça Major d'Olot. Diumenge els més petits podran gaudir de l'espectacle Sense Solta, una proposta de rialles que ens porta a un món on tot és possible. Tres comedians amb tot d'elements surrealistes i algunes sorpreses ens faran passar una tarda molt divertida. La funció començarà a les 5 al Teatre Principal d'Olot. I a les 6 de la tarda, al Casal Marià, els Amics de les Lletres Garrotxines celebraran el seu 20è aniversari, amb un acte obert a tothom. Serà en forma de recital, on es podran escoltar poemes dels mateixos socis de l'entitat i també d'autors reconeguts. L'Esbar Marbolany participarà en la celebració i Núria Mercader i Gina Domènech hi oferiran una actuació musical. Vols veure un esdeveniment musical únic i especial? Apropa't al proper concert de la Roda Musical, que ens presenta Xavi SF i els Galls d'Indi. Potser us preguntareu què té d'especial aquest concert. Doncs bé, el seu disc, Duerme Vela, s'ha enregistrat dins de la seva furgoneta, al llarg de 4.000 quilòmetres de ruta per tot l'estat i amb la col·laboració de diversos músics amics, com Joan Colomo o Tom Hagan. Per assistir de franc a aquest concert, només ens heu d'enviar un correu electrònic a mac@olot.tv i guanyareu dues entrades per viure una nit fantàstica plena de música. Parlem de nou de la Mostra Internacional de Documentals Olot.doc per descobrir dues de les produccions locals que s'hi projectaran. Marc Planagumai presenta Luis Herrera, Una vida de lluita per les persones, i el periodista Eduard Miguel ens proposa un recorregut pels 700 anys d'història de l'emblemàtica Fira de Sant Lluc d'Olot. El documental de Luis Herrera, molt breument, és un documental homenatge d'aquells que es fa un exercici de memòria històrica però on el personatge encara és viu. Llavors es tracta de repassar una mica la vida, una vida bastant d'aventura, perquè és d'un senyor que va néixer a Tànger, quan era el Tànger Internacional, quan encara no era del Marroc, i a conseqüència de la independència del Tànger, o que el Marroc va annexionar aquesta zona al seu país, doncs va començar una peripècia d'aquest senyor, que van trucar amb l'immigració del sud d'Espanya dels anys 60 que van venir a Catalunya. Aquest senyor va venir a parar a Girona. A Girona va viure durant 10 anys en una barraca a la muntanya de Montjuïc, i després de la barraca de Montjuïc va aconseguir una vivenda digna en un barri obrer, que és el barri obrer de Pontmajor, i tot això amb primers 6 fills i després ampliar la família a 11 fills. Llavors tot aquest periple, que sembla bastant excepcional i bastant difícil de superar ja de per si sol, l'ha anat com a complementant amb treball social, amb treball per la comunitat, pel bé comú, i jo crec que és d'aquells herois a l'ombra que val la pena que se'ls doni un... se'ls reti un homenatge i que quedi testimoni de lo que és la seva vida. Lo más importante de la vida és una persona. Cap de desigualtat o res aquí. Això aquí, francès. Doncs aquest documental repassa bàsicament la història dels 700 anys de la Fira de Sant Lluc. Des d'aquest llunyà 1315, quan Jaume II d'Aragó va concedir a la vila d'Olot el permís reial per celebrar una fira, doncs s'ha anat celebrant cada 18 d'octubre una fira que ara ja no sabem ben bé què és, però que realment va tenir molta, molta importància, tenint en compte que fins pràcticament a la segona meitat del segle XX, totes les feines del camp, a les cases de pagès, hi havia almenys un animal, hi havia un ruc, hi havia un cavall, hi havia un bou, i per tant, tota la vida rural girava entorn dels animals, i era molt important venir cada 18 d'octubre a Olot a comprar un animal o renovar els que tenien. I també posem força èmfasi a les discussions que ja a finals del 1800 del segle XIX es van començar a debatre de quin model de fira ens pertocava a la ciutat d'Olot.
S'ha de felicitar a l'Olot Pondoc, a la gent que hi ha al darrere, i el fet que pugui acostar el gènere documental a la societat olotina. Jo crec que és una molt bona notícia que es mantingui aquest festival, que es potenciï sobretot els productors locals i esperem que continuï molts anys. A la Biblioteca Maria Vayreda, al costat d'en Roger Santaloia, ja hi tenim preparat un petit lector que ens farà la recomanació literària d'avui. Ens presenta un llibre amb un pallasso molt divertit com a protagonista, un pallasso que també fa de pagès a la muntanya. Hola, Paula. Avui us presentem una col·lecció infantil aquí a la Biblioteca Maria Vayreda i ho fem acompanyats d'en Bernat Tenes. Bones, Bernat, benvingut. Benvingut. Explica'ns, quin llibre ens presentes avui? En Patato. En Patato. En Patato, qui és, en Patato? És un pallasso que, si us llegiu el primer, entendreu una mica de què va aquesta història. Com aquest contes no van seguits, no, són parlen del mateix. Primer parlen del Patato i sempre comencen de la mateixa manera. I sempre, de vegades, sempre acaben de la mateixa manera. Però amb rodolins, sempre acaba amb rodolins, però de diferent manera. O sigui, és una cosa que es va repetint en diversos llibres, sí, de la col·lecció. Quin d'aquests de la col·lecció ens has portat tu avui? El 5. El 5, que és el de la fada Bruixa Llometa. Què passa? Per exemple, perquè els que ens estiguin mirant en aquests moments coneguin una mica més en Patato i les seves històries, què passa en aquesta història? Aquesta història tracta d'un eriçó que vol jugar a futbol. Com que ja sabeu que l'eriçó ens té punxes, ell sempre rebenta les pilotes. I tothom el deu acusar de culpable de tot, sí, no? En fi, pobre... I per això, en Patato, i no sé com, va sortir com una llumeta i que diu alguna cosa així, guapot, li diuen en Patato. I després li don com una, com un raspall amb una poció de fada que les punxes que se van quedar enrere i va poder jugar a futbol, perquè ja no, perquè com que les punxes la tenia amunt, però aquestes se'n van quedar avall. Va, o sigui que l'eriçó per fi, ja no, les seves punxes ja, sí, no, ja no fan, sí, mal a les pilotes, i, al final. Sí, però després, com que li agrada tant jugar a futbol, va anar a jugar amb l'equip de Patatum. Caram. És el pis d'en Patato, però que juguen a futbol. I aquell equip de futbol, i ell com que era molt bo, i portaven unes sabates especials, portaven unes sabates de branquillons, no sé, no me'n recordo de quin arbre, i que a la punta portaven una closca de cargol. Caram, així és que podien anar bé aquelles sabates per jugar a futbol. Sí. Explica'm, l'autora és d'en Patato, és l'Àngels Bassas. Sí. Coneixes una mica el que ha fet l'autora? Sí, va fer coses de cine, va ser coses de teatre i ara fa aquesta col·lecció i va fer un músic. Va fer una obra de teatre que l'aniré a veure a Barcelona. Un musical, no? Una obra de teatre, sí, musical que, sí, en aquests moments, doncs, té lloc a la ciutat comtal de representacions. Barcelona. Bé, suposo que si m'han sortit més de llibres en, sí, Patato, tu els compraràs. Sí. Bé, doncs aquí a la Biblioteca Maria Vayreda, en Bernat Tenes ens ha recomanat un llibre d'una col·lecció completa, la col·lecció d'en Patato, una col·lecció molt adequada pels més petits de la casa i que de ben segur s'ho passant d'allò més bé llegint les seves aventures. Aquesta és la recomanació d'aquesta setmana de la Biblioteca Maria Vayreda. Arribem al final del programa amb una notícia musical, perquè els Teràpia de Xoc han presentat aquesta setmana el seu darrer treball discogràfic. Es titula 100.000 històries, igual que el primer single d'aquest treball, que ja han transformat en videoclip. Anem a veure'l i ens acomiadem de vosaltres fins la setmana que ve amb 100.000 històries. Ja sabeu que hi tornarem a ser aquí a Olot Televisió la setmana que ve, com sempre, amb molta cultura. Adéu-siau! Els dos de sempre enrotllant-se al parc, no tenen sostre on anar.
el més filmat a l'altra punta del carrer. En Joan ja torna a ser pimplant de bon matí per passar el fred i diu que no tot és tan important, que encara han d'arribar a ser mil històries, 100.000 històries per cantar, 100.000 milions d'històries, 100.000 cançons per recordar al teu costat, 100.000 històries per cantar, 100.000 milions d'històries, 100.000 cançons per recordar al teu costat. Ho veu tres noies fent el que fem al cap baix, no s'ho pot creure. Es parlen per WhatsApp? Des de darrere de la barra del bar es pregunta per què hauran quedat. Un avi tira una moneda al músic del portal, riu mentre segueix cantant, que no tot és tan important, que encara hem d'arribar. 100.000 històries, 100.000 històries per cantar, 100.000 milions d'històries, 100.000 cançons per tan important, que encara han d'arribar.